Bueno, el club sempre ha ajudat a l'esport, és un club de 104 anys, 135 olímpics que hem donat, això sempre s'ha fet i ho continuarem fent mentre existeixi el club. El que estem intentant fer ara és promoure certes activitats esportives que estaven una mica així dormidetes i indudablement donant-se a conèixer arreu del món. És un club que estava una mica tancat inclús a Barcelona i això ara ens volem. I aquestes activitats ens ajuden realment a que ens coneixin. 素晴らしい施設で、特に歴史があるっていうのがね、驚きました。日本ではなかなかこういったクラブで歴史のあるクラブは少ないんですけど、そこに特に驚きましたね。Ha impressionat molt, instal·lacions preciós i sobretot la tradició que té aquest club, que té 104 anys. Un club així no se troba a qualsevol puesto. Això és el que ha impressionat més. バルセロナ訪問させていただいて、選手はすごい喜んでます。で、特に男子の FC バルセロナをみんなが好きなんで、それがまずそこのレディースと試合したことと、それと男子の試合、昨日試合見たことで非常に喜んでます。Estan contentíssimes i ha pogut jugar amb Barça femenina i ahir ha pogut observar el partit de Barça i tots són per Barça i estan contentíssims. Nosaltres, a part de deportistes d'èlite, que és important, el que volem és fer activitats per, diguéssim, la joventut. Si dintre de 2 mesos si tornem a fer una entrevista com aquesta, tindrem sorpreses. Hi haurà aquí una exhibició de bossa vol, una cosa única que tenim l'exclusiva. És una espècie de... Bueno, és un camp de voleibol inflable, en què a cada camp hi ha unes cames elàstiques i que el dia, em sembla que és 11 de març, aquest cap de setmana i després el següent, farem unes exhibicions aquí amb monitors. Tot això ho llançarem per captar socis i perquè coneixin el club.